Corno nous a les festes 2023, així, Guàrdia Civil, Policia Local, membres de la Corporació Municipal, veïns i veïnes. Benvinguts un any més a l'acte de celebració del 9 d'octubre, dia de tots els valencians i valencianes. Avui, dia de festa i orgull a tots els racons del nostre territori, commemorem la conquesta de València l'any 1238 per part de les tropes de Jaume I. Fa 785 anys, tal dia com avui, es donava el tret de sortida per a la creació del Regne de València. 785 anys, on els nostres avantpassats han lluitat, treballat i somiat per fer de la nostra terra el que és avui en dia, un territori amb característiques pròpies i sentiment de poble, amb anells de prosperitat social emmarcada dins d'uns valors de llibertat, solidaritat i igualtat entre totes les persones, siguin nascudes aquí o arribades d'altres territoris. Els valencians, i en especial els vinarosencs i vinarosenques, som gent orgullosa de les nostres arrels, patriotes de lo nostre, però també som gent de pau i diàleg, capaç d'escoltar i respectar el que tenim al davant. Avui és un dia per a presumir l'orgull valencià, però no en forma de menyspreu cap a ningú, sinó com un estímul per a continuar lluitant per deixar un millor futur als nostres fills de la mateixa manera que ho han fet els nostres avis i pares. El 9 d'octubre representa, avui més que mai, el valor de la igualtat i de la unió des de l'adversitat. La unió per reivindicar allò que som, en l'individual i col·lectiu, sense imposar la voluntat de com ha de sentir la identitat cadascú. Vivim en temps estranys, amb guerres que obren les notícies i migrants oblidats, que perden la vida cada dia fugint de la barbària. Temps on es pretén, amb polítiques de la por, que les persones es pensen dues vegades el fet d'estimar-se lliurement amb qui cadascú considera. Vivim temps on comportaments, opinions i expressions que afavoreixen el racisme, la discriminació racial, l'homofòbia i la intolerància són consentits, acceptats i promoguts per determinades organitzacions amb l'única voluntat que la societat interioritzi una imatge negativa cap a diferents col·lectius que ells assenyalen com a perillosos per a la moral col·lectiva. Davant d'aquesta xacra social en contínua expansió, no podem romandre complaents ni en silenci. Avui, 9 d'octubre, hem de reivindicar el nostre caràcter obert, acollidor amb tot aquell que vol viure amb nosaltres, respectuós amb les opcions de vida que cadascú lliurement considera adoptar, però també el nostre caràcter valent per plantar-li cara a la intolerància i a l'involució. Des de la nostra capacitat de diàleg, hem de dir prou a actituds que només busquen humillar a tot aquell que no pensa ni estima de la mateixa manera que ells. Hem de plantar-nos davant d'aquells que només busquen la confrontació entre iguals, la fractura social i propagar l'odi. Avui, dia de tots els valencians, hem de demostrar al món que els valencians presumim amb orgull de ser una terra d'acollida. Sabem que la gestió ben entesa de la diversitat és una de les nostres majors riqueses. Esforç, honradesa i generositat són, sense dubte, els trets identitaris amb els quals hem de sentir-nos orgullosos quan ens identifiquen com a valencians. No deixem que ningú ens ho traga. No deixem que ningú ens faci creure que som el que ells voldrien que fóssim. Visca el 9 d'octubre, visca el poble valencià. Per a sempre, poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una pols ceguera, i tindràs fam, i tindràs set, no podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit, mentre dormen les teves gents. Tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots,
no tant parir per a dormir, em parirem per a vellar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. No existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nuc de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà però silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, potser se't riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument has escollit, després del teu silenci estricte, camines decididament i seràs la veu d'un poble i seràs per a sempre poble.
Bon dia, som la Moixaranga de Vinaròs. Intentaré fer una mica frenar el Jaume I el dia del 9 d'octubre. I primer farem una figura que es diu el banc, que és bonica perquè tota la figura es queda sostesa per una persona a baix. I bé, anem a... esperem que vos agrade. Venga.
acabar, doncs farem una segona figura més i ens en continuem l'acte. Però sí que pregaríem, perquè aquesta figura és molt bonica, tothom que vulgui apropar-se, per favor, i per aquest tema de ciutat, donar més seguretat sempre, que seria un orgull i un goig que s'apropar només perquè també pugueu viure el que significa estar dins de la figura i experimentar-ho per aquestes primeres cartes. Perquè hem vingut el protocol, si vulgui, si vulgui apropar-vos. Muñoz de València és el seu compositor en l'any 2006. L'hem triat, esta cançó, per avui, perquè té una lletra que mos recorda el que s'estima la teua terreta i que encara que estigues molt a lluny, penses que el teu somni està allà on has nascut. Per a tots, la meua terra.
de Malferit és el nom d'un poble valencià de 4.600 habitants que porta el nom de Malferit en honor a los senyors de Malferit que van prendre possessió del municipi en 1445. L'U d'Aielo. Gràcies.